Berta, em pots explicar què és això? Berta! Que no et sentíem això. Vols parar de ballar? Què collons és això? És Casual Fridays! Casual Fridays! Que algú m'expliqui què està passant o no responc dels meus actes. Aviam, Clara, primer de tot, tranquil·litza't. Mira, és Casual Fridays. Als Estats Units, els divendres, la gent pot anar a currar com vulgui. No cal que vagin amb corbata, americana, ni res de tot això. Poden anar amb texans si volen. És una mena d'incentiu per encarar el final de setmana, saps? Però quin incentiu ni què res. I a més, si aquí no du corbata ningú durant la setmana, si podeu anar sempre com us doni la gana. Però la idea és que es treballa amb la mateixa intensitat, L'únic que canvia és la roba i tot. Berta, agafa el telèfon d'una vegada. Jan, no m'agrada això. Això és un espai de coworking, no el Primavera Sound. Exacte, tu ho has dit. Això és un espai de coworking. Aquí la gent no ve a fitxar, ni a patir per si el seu cable està vigilant, ni tampoc per escalfar una cadira mentre espera la nòmina a final de mes. No. Això és diferent. Això és una mentalitat revolucionària. Molt bé. Doncs si és veritat que hi heu de venir a fer més feina, d'acord. Provem-ho. Provem-ho. Confia en mi, Clara. Jo al Pol sempre li dic el mateix. Aquí governa la llei de les 3 Cs. Currar, currar i currar. I currar! I currar! Casual Friday! Tots, foto! Va, tots! Tothom amb gomet! A la de 3 fem un Casual Fridays tot, vale? Sí, ho hem entès, a la de 3. Casual Fridays! Vinga, va! Vinga, va! 1, 2, 3! Casual!